Avui fa 664 anys exactes que una gran riuada del Túria assolà la comarca de l'Horta i causà més de 400 víctimes. Ens trobem en el 889 dia de pandèmia i en els 175 jorn que les tropes russes continuen invadint injustificadament la terra ucraïnesa. Vivim dies d'angoixa, esperonats segurament pels mitjans de comunicació degut als grans incendis que assolen diverses comarques valencianes. Però, lluny de veure des d'una perspectiva negativista o en color negre, convé tenir present que malgrat la magnitud dels incendis, hi ha més bosc per salvar ara mateix que el que s'ha cremat. I és per això que hem de fer bascular la romana a favor del territori. No cal tornar a l'era de la pedra, però ens convé decréixer en malbaratament econòmic, social, energètic, festiu, si més no. Recuperem territori i ajudem el món agrari i ramader per tal de tornar al bon senderi.